Bona nit, benvinguts en aquest acte amb aquests convidats excepcionals. Jo tinc la percepció que a altres ciutats ja ho han fet i nosaltres necessitem aixecar-nos, necessitem despertar-nos, necessitem ser ambiciosos de cara al futur. Ho farem a través de les ganes, a través de tenir molt clar que volem una ciutat saludable, una ciutat segura, socialment justa i amb serveis de qualitat. La política, ben entesa, hauria de basar-se sempre en els valors de llibertat, igualtat, fraternitat i, evidentment, justícia social. En les ciutats republicanes, el valor primer és aquesta igualtat. Ningú no ha d'estar per sobre de ningú. I cap barri tampoc no ha d'estar per sobre de cap altre barri. Heu parlat i heu posat l'exemple de Barcelona que vivia d'esquenes al mar. No sabem aprofitar aquest potencial que tenim aquí, aquest pulmó verd, aquest espai que és el Parc de Can Oriol i que ha de servir perquè els ciutadans de Rubí també vulguin fer aquestes activitats. Quan pensem en política energètica, sempre diem pobresa energètica zero. Tothom ha de tenir llum, gas, aigua. Que volem viure en una ciutat neta, la sensació de respirar aire net, de passar del gris al verd. Un dels objectius principals és guanyar terreny al cotxe. Utilitzar totes les eines que tenim per posar-les al servei del bé comú, de la dignitat de la nostra gent. Nosaltres hem apostat sempre i seguim apostant per una illa de vianants potent, una illa de vianants que lligui aquesta ciutat i que doni vida als barris, que permeti a les persones que vivim als barris, que jo en soc un, poder traslladar-nos al centre de la ciutat i en aquest camí trobar-nos les places, els carrers, els comerços que nosaltres volem. I portarà a respectar no només l'entorn natural, sinó també, per exemple, tot el nostre patrimoni cultural. Som una ciutat, evidentment, industrial i, per tant, això també ho hem de tenir present. Davant de l'atur tenim una oportunitat, i dic tenim perquè, com que estem aquí al costat, tenim una oportunitat que és la indústria. És l'espai més resistent davant de les crisis econòmiques. Vosaltres, que teniu la segona zona industrial més gran de Catalunya, després de Barcelona, teniu una gran oportunitat. Estem en una zona, el Vallès, que és la que més exportacions del sud d'Europa fa. I, per tant, és una realitat que hem de potenciar, que hem de cuidar, però que també hem d'anar cap a la responsabilitat social i mediambiental d'aquestes empreses que estan en el nostre territori. Tot no passa perquè ho pensis o ho diguis, sinó només passa amb treball, compromís i molta resistència a la frustració. I aquesta, jo diria que és el nostre compromís en les ciutats republicanes. Ho dic perquè a l'endemà que el Xavi sigui alcalde no canviarà tot. Una ciutat segura és una ciutat que fomenta la convivència. Una ciutat on tothom se sent bé és una ciutat segura. L'ideal, el primer de tot, seria poder tenir un lloc de treball. Doncs aquest seria, diguéssim, un dels reptes que tenim no només a la ciutat sinó al país, però aquí directament sí que podem tenir una política directa en la creació de llocs de treball, perquè tenim un entorn industrial molt potent. Parlem de l'educació 360, dels plans educatius d'entorn que ha de permetre als alumnes, a aquests infants, no només tenir la possibilitat d'accedir a la formació reglada i obligatòria, sinó que després a les activitats que es puguin realitzar en el nostre entorn. En l'últim dels eixos, quan parlem de serveis de qualitat, heu fet referència a que hi ha una base molt important al nostre Ajuntament, que són els seus treballadors. Els treballadors són importantíssims i si tenim uns treballadors que els respectem, que estan motivats i que els valorem pels seus projectes, per les seves capacitats, segur que ho tindrem uns bons serveis per tothom. Diferències entre barris pel que fa a l'atur i també diferències entre grups de persones. Estem molt preocupats amb l'atur juvenil, n'hi ha molt a Girona, i també amb l'atur amb les persones, homes i dones de més de 50 anys. Per tant, de tot això s'hi ha de fer front. Segueixo amb la frase de la Maria Mercè. La dreta sap gestionar pels interessos d'uns pocs i l'esquerra sap gestionar pels interessos dels més. Per tant, jo crec que està clar qui volem que gestioni Rubí, qui volem que gestioni les nostres ciutats. A Rubí és possible tenir un alcalde republicà, començar a transformar la ciutat, i torno a dir, començar a transformar la ciutat. Per tant, feu-ho possible, animeu-vos, expliqueu
i canvieu allò que no us agrada i tingueu una ciutat republicana al costat d'una de les capitals del Vallès, que ja la té. Molt bé, gràcies. Una altra cita republicana, que és escolta sempre l'altra part. Nosaltres intentem fer un govern de gent que estima la gent. Per viure en una ciutat saludable ens hem d'apreciar, ens hem de respectar,